Reportatge voldríem aturar per uns instants el ritme accelerat amb què s'amunteguen les notícies per prestar atenció a una iniciativa promoguda per 16 pobles de la Catalunya Nord per donar a conèixer el seu patrimoni cultural. Es tracta de la creació de les anomenades festes del patrimoni de la vall del riu Tet, que durant 3 setmanes han permès a les persones que han visitat aquella zona viatjar pel neolític, pel romànic o pel barroc, entre altres manifestacions artístiques, i sempre amb la complicitat d'uns paisatges que conviden a allargar l'estada. Alguna cosa de semblant devia passar fa més de 5.000 anys, quan els nostres abans passats edificaven dòlmens per depositar-hi les restes mortals dels seus familiars. Per confrontar la teoria amb la pràctica, un grup de veïns de Bellestar de la Frontera van construir un dòlmen similar als que es troben en aquesta zona i que, com aquest, daten del final del Neolític. La cultura megalítica és un fenomen una mica més antic. A la Catalunya del Sud es coneixen monuments que daten de 4.000 anys abans de Crist. També existien petites fosses recobertes per una llosa de 50 a 100 centímetres d'amplada, que també servien per posar-hi els difunts. Nombrosos rastres d'aquest període, en excel·lent estat de conservació, es poden veure al Castell Museu de Bellestar. A més de vestigis neolítics, aquestes valls estretes del Prepirineu també amaguen veritables joies de l'art romànic, com ara el priorat de Serrabona. Acabat de construir a començaments del segle XII, la puresa i l'equilibri de la seva arquitectura, així com els decorats de marbre ros esculpit, meravellen més d'un visitant. Causa una gran emoció veure aquesta bellesa. És realment un xoc a nivell artístic, és fantàstic. És estrany de veure perquè de romànic n'hi ha molt a França, però jo, de llarg, crec que és el més vell romànic que he vist mai a la meva vida. Una quinzena de pobles situats a les faldes del Canigó, prop del riu Tet, han decidit associar-se per preservar i valorar tot aquest patrimoni. Un treball que impulsa i coordina el Centre d'Art Sagrat d'Illa de Tet. L'objectiu és de fer que el patrimoni sigui de vegada un instrument de desenvolupament de l'economia local i també un instrument d'animació. És una zona on hi ha un patrimoni molt dens, molt ric, molt variat, que dà un testimoniatge de tota la civilització catalana des de l'edat mitjana. Aquest frontal d'altar romànic del segle XIII o aquest quadre gòtic sobre la crucifixió del Crist són una mostra reduïda de les obres mestres que el centre restaura i exposa durant tot l'any a l'antic hospici d'Illa de Tet. La nova il·luminació del retaule de l'església de Juc és un altre exemple del treball del centre. Això restituïa la veritable dimensió del barroc, perquè sempre s'ha associat al barroc els adjectius ric i ostentós, quan no es tractava d'això. És molt més teatralitzat, posat en escena. Un itinerari permet de descobrir els tresors d'art barroc català que omplen els nombrosos santuaris romànics de la comarca. Els retaules i les peces esculpides de l'església de Santa Maria d'Espirà de Conflent són una mostra d'aquesta riquesa única a tota Europa. Acabem el reportatge. L'últim minut del Telenotícies serveix per recordar en titulars les informacions més destacades.